Les pluges caigudes a Sueca i la seva zona litoral des d'ahir 9 d'octubre i sobretot les fortes ràfegues de vent han ocasionat danys considerables a llocs com ara la platja de les Palmeres o el Perelló. Així com veuen, es trobava este matí les Palmeres. L'aigua arribava pràcticament al paretó del passeig. A banda, alguns edificis de primera línia han patit despreniments pel fort vent. Els bombers hagueren de treballar a nit en esta zona per evitar problemes majors. A banda, al Perelló, el temporal també ha deixat els seus efectes. Esta rama d'un arbre ha estat molt prop de caure sobre la barraca on es troba instal·lada l'oficina de turisme. Al poliesportiu, esta paret ha cedit sense haver de lamentar cap dany personal. Una farola incendiada al passeig marítim, un cable de telefonia arrencat o danys en infraestructures agràries com ara en alguns hivernacles són l'empremta que ens deixa el dia i la nit d'ahir. Les prediccions per al cap de setmana no són massa millors. Segons l'Agència Estatal de Meteorologia, continuarà plovent. La Generalitat manté l'alerta taronja pel risc d'aiguats forts a molt forts. L'Ajuntament de Sueca, en col·laboració amb el Casal Jaume I, va celebrar ahir la festivitat del 9 d'octubre. Per començar, els participants partiren en cercavila des de la Casa Consistorial fins al domicili del carrer Sant Josep, on va viure i treballar Joan Fuster. Una vegada allí actuaren el grup de danses Almogàvers i la Muixeranga de Sueca. Un membre del Casal Jaume I va llegir el manifest del Correllengua. Al migdia, el punt d'atenció es va traslladar al monument de Joan Fuster, situat a escassos metres de l'Ajuntament. Allí es va procedir a la tradicional ofrena floral per part del consistori, així com també de diferents entitats cíviques. Elisabet, dus-lo, que col·loca-la.
El sueca Pau Vendrell i el degà del Col·legi d'Advocats de Sueca, Joan Tamarit, foren els encarregats de llegir dos manifests als peus del monument. Ja al balcó de l'Ajuntament es va procedir a baixar el penó de la Conquesta, i tot mentre la muixeranga formava les seues torres humanes. Tampoc faltaren les danses d'almogàvers. L'últim acte del matí fou el lliurament dels premis del concurs de dibuix Jaume I i el 9 d'octubre. Els premiats i les premiades als respectius cursos foren els següents. Premi per a Efren Lena Rosselló, del Col·legi de Fàtima. Per a Marc Aguilar Biel, del Col·legi de l'Encarnació. Per a Pau Piera Palacios, del Col·legi Maria Auxiliadora. Per a Ivan Romeu Andreu, de les Escoles Jardí. Premi per a Andreu Matoses Jiménez, de les Escoles Carrasquer. Per a Andreu Lena Rosselló, del Col·legi de Fàtima. Per a Joan Martí i Llorenç, del Centre de Tècniques Educatives Especials. El dia abans, la Regidoria de Cultura va programar tres concerts musicals. Al claustre de la Biblioteca Suecana, el grup Capella Ducal va interpretar l'espectacle Jaume I, Vida, Música i Poesia. Al casal multiusos actuaren primer els alcoyans Vercel. Tancaren la vespre del 9 d'octubre els mallorquins Antònia Font. Avui, 10 d'octubre, se celebra el Dia Mundial de la Salut Mental. A Sueca, i aprofitant el mercat dels divendres, dos col·lectius han instal·lat unes taules des d'on han volgut donar a conèixer el treball que realitzen dia a dia amb les persones amb malalties relacionades amb la ment. Per una banda, hem trobat a l'Associació de Familiars de Malalts Mentals de la Ribera Baixa, amb seu permanent a Sueca. D'alguna manera volem que la gent sàpiga que a Sueca n'hi ha una associació, que n'hi ha un grup de gent que està treballant per la salut mental i que tots sapiguem que la salut mental no és només una esquizofrènia. O sigui, n'hi ha depressions, n'hi ha estats emocionals, n'hi ha moltes coses que entren dins de la salut mental. També ha participat en este dia la Fundació Santos Andrés, Santiago i Miguel. A la taula instal·lada a la plaça de l'Ajuntament, este centre ha posat a la venda els productes elaborats pels seus usuaris al llarg de l'any. Lo que queremos es que la gente vea a las personas con enfermedad mental. Desde el centro, desde la Fundación, luchamos mucho por la integración de las personas con enfermedad mental. Es una manera de hacerles visible a la gente que este problema existe, por desgracia, y que son capaces de hacer cosas. Y ellos trabajan en materiales como el cuero y el fieltro, y luego en todos los mercadillos que podemos existir, ferias medievales, vamos y bueno, vendemos. Todo esto que se recoge tiene una doble función: por una parte, pues sacar dinero para poder volver a comprar material o para gastarlo en actividades para ellos, como viajes, excursiones, y por otra parte, que la gente les vea y les conozca. En el centro de día tenemos 20 personas y en el CEN 39. Son de casi todos de Sueca, la mayoría, y si no de la Ribera Baja. El pròxim plenari es llegirà un manifest amb motiu de este Dia Mundial de la Salut Mental. Muchas gracias.